Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitz eman. Del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitz eman. Sempre corrents es va fent fosc i no es veu el camí.